Em dic Lisa Shen, tinc 21 anys, vaig néixer a Xina. Ara que porto 11 anys vivint aquí, no em sento ni xinesa, ni catalana, ni espanyola. Ja no sento que per ser xinesa rebo perjudicis, però abans sí. Ara ja sé com donar una resposta a les persones i com posar límits, però abans, per exemple, per ser xinesa he de saber molt matemàtiques, jo estudio lletres, estudio lingüística. I coses així, per ser xinesa has de saber cuinar, has de saber fer arròs, pues jo tampoc sé fer arròs. Sí. Coses que no ens representen a cadascú. I és una idea que tenen la gent d'un país, però si vas a aquell país podries descobrir molt més enllà d'una idea. I això també vaig notar quan vaig anar a Rússia, perquè estudio rus i clar, també em va passar a mi de tenir uns prejudicis sobre aquell país, no? I de dir, me voy a encontrar con alcohòlicos, vodka tots els dies, farà molt de fred, no sé què, però quan vaig arribar era totalment diferent. La gent no era freda, la gent em van ajudar moltíssim. I aquesta experiència a Rússia també em va fer reflexionar de Xina i em fa ser una persona molt més tolerant, molt més flexible. I és guai, al final, tenir dues cultures. Sí, perquè pots comparar, tens moltes més eines i capacitat d'analitzar perquè tens més informacions. Jo crec que la gent local tenen prejudicis cap a la comunitat xinesa perquè si tu no vas a aquell país no pots conèixer bé aquell país i com són la gent d'allà. Llavors, la comunitat xinesa de Barcelona, per exemple, la primera generació van venir a treballar. La segona generació treballaven als negocis dels seus pares. Llavors, la gent local el que veuen és el bar xino de abajo de casa, el bazar xino abajo de casa. No veuen més de Xina, no tenen informació més de Xina. Però ara, a poc, amb la tercera generació, que el meu germà, per exemple, va néixer aquí, jo he crescut aquí, he estudiat a un institut d'aquí, estic fent una carrera aquí, llavors els nostres pensaments són molt diferents que de la segona generació de la primera. Jo, per exemple, no vull treballar a un bar o quedar-me amb el negoci de la meva mare, perquè això és seu i jo vull fer la meva vida. Llavors jo crec que a poc aquests prejudicis es canviaran o es deixaran de tenir.